Encara esmorzant? Sí, mira. Com estàs? Bé, amb el fantasma. Fa una mica de mal, però l'he d'oblidar. De quin fantasma parles? Res, que noto la cama quan no la tinc. Però una cosa estranya. Perquè no noto la cama. Noto el dit gros, el genoll, el peu. És com si la notés a trossos. I això és normal? No ho sé, però fa mal. És com si em reclamés atenció. A més, no puc deixar que ningú s'assegui on abans tenia la cama. Ja sé que és una parida, però no puc. Em fa com mal. El lleó diu que perquè em deixi de fer mal m'he d'oblidar que hi és. Bueno, el lleó deixant saber una mica, no? Sí, però és estrany que et faci mal una cosa que ja no hi és. Bé, no tan estrany. Jo noto com s'obre molt de pes, però la gent diu que no es nota. Però no sé. Jo em veig grassa. Tu, gorda? Però què dius? Mira, tu veus una cosa que no existeix. I jo veig coses que la gent diu que tampoc existeixen. Estem igual. És com un fantasma. No et menges la poma? No, la vols? No te l'has de menjar tu? Fins que no me la prenguin em deixaran marxar. On volies anar? A buscar 2 més per acabar de formar el grup. Doncs fins que no m'ho acabi ho tenim fumut. Gràcies. Ets nou en aquesta disco? Molt graciós. Tu ets el coix sense pèl de l'altre dia, no? Si mira que són passi. Ja, putos contrastos. Jo sempre m'he preguntat de quin color deuen ser la veritat. No em crec que siguin d'aquest color. Jo crec que els hi canvien el color perquè ens aprenguem. Home, potser el color és guai, però el curs és horrible. I per què serveix? És un contrast per quan et fan el tac, perquè s'il·luminin les zones que et volen mirar o alguna cosa així. Jo ja n'he provat de 4 colors diferents. I crec que escriure un llibre. Com veure amb contrast i no morir a l'intent. Què t'ha passat aquest matí? Diuen aquests imbècils que he tingut un atac de cor. A la teva edat? Que avançat, no? Després, un dels metges li ha dit al meu pare que potser és un problema de ventricles. I si és així, no és gaire bo. Bueno, el tac ja ho dirà. Però segur que no és això, eh? Brintem perquè no sigui res? Vols formar part d'un grup? D'un què? D'un grup que estem formant a l'hospital. Vols entrar-hi? Et vaig dir l'altre dia que no estaria gaire temps aquí. A més, si tots els del grup són com tu, passo. Com que com jo? Esgarrats. Que fill de puta! Mira, els dels ventricles fotuts. Ei, que encara no se sap. A més, només volia saber si eren com tu. Doncs sí, n'hi ha un altre com jo. Passo. Doncs molt bé, tampoc et volíem, eh? Cabró. Vinga, nois, ja podeu entrar. No sé si mai heu notat que hi ha gent que es comunica amb vosaltres d'una manera diferent. Com si fos una ànima bessona d'esperit.
Hola. Hola. Com pots parlar sense obrir la boca? Sí. Tens una veu molt guai. M'agrada molt la gent que parla d'aquesta manera tan greu. Què hi fas aquí, Toni? Parlo amb el... Com et dius? Roc. Diu que es diu Roc. Quin nom més maco. Jo de petit tenia un hàmster que es deia Croqueta. No sé semblant del tot, però a mi m'ho sembla. Vinga, va, deixa descansar el Roc. Encara més? Però si diu que no para de descansar. Un moment. Diu que haig de buscar un tal Jordi a un tal Lleó. Que estan buscant ja a l'hospital per fer un grup. Saps on són? Com saps aquests noms? Els has conegut, ja? No. M'ho ha dit el Roc. Roc? Feia temps que no parlava amb ningú. Em vaig sentir molt i molt bé de tornar a comunicar-me amb algú viu. Em vaig adonar que ho trobava a faltar. Què fas? Què? És la meva germana, no li facis cas, Jordi. Infermera! Avui m'alegro de no tenir germans. Tu saps que aquest és l'esmorzar de la Cristina? Ho saps? Saps que això s'ho va menjar ella? Carol, només volia ajudar... Calla, Cristina! Després parlaré amb tu. Mira, no sé qui ets i no sé què vols, però com et torni a enxampar menjant de qualsevol cosa del plat de la Cristina, parlaré amb els teus pares i faré que et caigui un càstig com mai t'ha caigut. Només era un tros de poma. La Cristina està malalta i la poma és la seva medicina. Tu t'estàs menjant la seva medicina, això ho pots entendre? No ho havia pensat, això. Doncs pensa abans de fer les coses. No em tornaré a menjar res més del seu plat, t'ho prometo. No és que no mengis. És que el que has d'intentar és que ella mengi, també. Porta molts anys malalta i... els meus pares ja no saben què fer. Mira, si realment vols ser amic seu, has de saber que amb els temes del menjar no pots ser flexible. Puc tornar amb ella. Sí. Però com et torni a enganxar menjant, prepara't, Però el meu menjar sí que me'l puc menjar, no? Sí. El teu sí que pots. Ei, que ja n'havia menjat una mica, això és molt injust. Ja ho saps, Cristina. Per què li donaves? Ja pots passar, Lleó.
Perdoni, vostè és el metge del meu fill, no? Qui és el seu fill? L'Ignasi Riera. Aquest matí ha tingut un atac de cor. Vostè és la seva mare? Sí, em vaig casar amb el seu pare. La mare de l'Ignasi va morir quan ell era petit. Ah, ho sento. Sí, sí que porto el seu fill. Per cert, vostè no balla? És que em sona d'haver-la vist al teatre. Sí, ballava. Perdoni, però hi ha una cosa que no entenc. Com pot un nano tan petit tenir atacs de cor? És el que volem esbrinar. Ara li estan fent una prova per saber si el problema ve d'alguna anomalia als ventricles. I si és això? Si és això, el seu fill haurà d'evitar fer qualsevol esforç fins que l'operem, perquè podria tenir una altra aturada. Però seria operable. És una operació de risc. Però esperem que no sigui això. Jo preferiria que no ho fos. Ja. I si no...